La senyora Moya. Gràcies, senyora vicepresidenta. Senyor conseller, jo li formulo una pregunta molt senzilla. Ja s'ha parlat d'ocupació, se li ha preguntat per part del Grup Popular. Li pregunto concretament quines actuacions té previstes la conselleria per impulsar l'ocupació de persones d'entre 30 i 65 anys amb una motivació, i és perquè volem saber com va l'aplicació del programa Valem Experiència, com és el seu recorregut. Ens sembla una bona aposta, una aposta decisiva del govern de la Generalitat per tal d'afavorir l'ocupació d'aquest sector de la societat desocupada. I, lògicament, quan hi ha diverses preguntes sobre ocupació és perquè, efectivament, els valencians i valencianes tenim problemes i no és nou i, de fet, ve de lluny i fins i tot els índexs de desocupació, els índexs de temporalitat, la sangria que hem patit, les persones que estan ja fora del sistema o les persones que tenen una desocupació de llarga durada, les persones, els valencians i valencianes joves que han tingut que exiliar-se del País Valencià també són per damunt de la mitjana estatal. Sempre els nostres índexs, en lo referent a lo que ha estat les conseqüències de l'estafa econòmica i social que hem patit dels governs del Partit Popular, ha tingut una incidència molt major al País Valencià. I tot perquè, després de la pregunta que han fet des del Grup Parlamentari Popular, tornem a insistir en que ací hi ha una errada profunda, estructural, de fons i que ha comportat una política erràtica, negligent, diria jo, per part dels antics governs del Partit Popular. Perquè, per exemple, quan se li pregunta a vostè d'ocupació, pot ser el Partit Popular s'oblida de que una bona política en turisme, una bona política en agricultura o en medi ambient és ocupació. Una bona política en benestar social genera economia social i genera llocs d'ocupació vinculats a l'atenció social. Pot ser tenen un problema quan les polítiques mediambientals no se n'adonen que produeix una economia verda i una quantitat important d'oportunitats de crear llocs d'ocupació vinculats a la bona gestió a nivell de la sostenibilitat. O, per exemple, parlar de sectors productius és algo més que fer-se fotos en empresaris, sinó incidir en les capacitats que sempre hem demostrat els valencians i valencianes de ser forts en l'àmbit industrial i dels nostres sectors productius tradicionals. Davant d'això, parlar-li a vostè pensant que només que vostè podrà fer una bona política a favor de l'ocupació és una gran errada. I, per tant, el conjunt d'aquest govern, totes les polítiques que impulsen i afavorisquen el canvi, el situar-nos davant d'aquesta estafa econòmica i social en oportunitats cap als valencians i valencianes, generarà benestar, generarà ocupació. Vostès han tret dos plans importants, el pla de Valem Joves, els índexs d'atur juvenil demostren que hi ha que insistir en aquest segment de la societat desocupada menor de 30 anys, però el pla Valem Experiència. I està molt bé diferenciar-los, i no és perquè uns vagin a tindre una prioritat major, sinó perquè les oportunitats que requereixen cada segment de la població distribuïda en edats, és important diferenciar-lo i saber incidir en quines són les seues majors oportunitats. Volem saber, a Valem Experiència, com l'estan desenvolupant. I acabaré dient-li que li agraeix moltíssim que des de que vostè està al front de la conselleria ha fet una cosa també molt important. Ha passat del menyspreu absolut que hi havia del Servef com a ferramenta útil per a la xarxa d'ocupació, ha passat d'aquesta mala imatge del Servef o, per exemple, de les ajudes autònoms, etc., que han estat també investigades en l'ull de la Unió Europea per les irregularitats, les corrupteles i els malbarataments del Partit Popular en el govern de la Generalitat. Han sigut milers de valencians i valencianes víctimes dels impagaments que, vinculats a les necessitats de trobar ocupació, se van atrevir a apostar per un govern en el que tenien confiança. Doncs vostè ha generat confiança des que ha arribat a la conselleria. Este govern està fent-ho i jo voldria agrair-se-lo personalment perquè la confiança genera també ocupació. Gràcies. Gràcies, senyora Mireia Moya. Moltes gràcies, senyora diputada. I pense que ho he expressat molt bé. Vull dir, al final és
moltíssima gent la que pot generar ocupació, no? I a més des de la cooperació i la interactuació segur que es generarà moltíssima ocupació. I a més diferenciar aquells que podem generar eixa confiança, eixa honestetat a l'hora de treballar i fer possible que aquells que tenen que ocupar ocupen també en l'àmbit privat, perquè no hem de perdre mai de vista que nosaltres hem de fer útil els instruments que tenim, però al final hem d'estar molt en contacte amb l'empresariat de qualsevol àmbit, sector serveis, construcció, primari, el de la transformació, que són els que en definitiva han d'ocupar. No? I hem de treballar buscant aquestes sinergies perquè això sigui el millor possible per a tota la ciutadania. No? I ara centrant-me en el Avalem Experiència, vull dir-li que hem d'incidir que el Consell, conscient de la seva responsabilitat i pensant en les persones que pateixen la desagradable situació d'estar en l'atur, siga el col·lectiu que siga i es trobe en una població d'interior, de costa, en una gran ciutat, en una xicoteta, ha treballat des del primer moment per abastir una política de generació i foment de l'ocupació integral amb cohesió territorial. El programa ja ha llançat fa uns mesos i que estem implementant Avalem Joves per a persones menors de 30 anys, añadirem el programa Avalem Experiència dirigit a persones amb edats compreses entre els 30 i els 65 anys amb l'objectiu de retallar la desocupació en eixe tram de la població, un col·lectiu cada vegada més exposat al risc de pobresa i exclusió social. Des del Consell hem decidit actuar per a reintegrar en l'ocupació a aquest sector de la població. En el cas del País Valencià, unes dades, no?, per a que vegem quina és la realitat. Les persones majors de 30 anys representen el 84,8% del total de l'atur registrat i el 75,7% de l'atur EPA. El col·lectiu amb major percentatge d'aturats de llarga durada, tant en EPA com en atur registrat, és el de majors de 45 anys. El percentatge d'aturats de 45 i més anys sobre el total creix 2,5 punts l'últim any, si considerem l'atur registrat, i quasi 5 punts si considerem l'atur EPA. Es tracta d'homes i dones que com més temps porten fora del mercat laboral, més difícil els resulta tornar a ser contractades. Dir que cada any una de cada 5 persones de la Unió Europea deixa d'intentar trobar ocupació i es converteix en inactiva, la qual cosa porta amb si un greu risc de pobresa i exclusió social per als aturats i les seues famílies. Per reduir aquestes circumstàncies, per arribar a les persones de 30 anys o més, i especialment els sol·licitants d'ocupació que porten més de 12 mesos en l'atur, volem dur a terme aquest pla integral, l'Avalem Experiència. El Servei Valencià d'Ocupació i Formació ha creat 4 grups de treball per a dissenyar aquest pla. Ja s'ha mantingut una trobada entre aquest organisme i diferents agents socials i econòmics, Consell de Cambres, Confederació de Cooperatives, Comissions Obreres, UGT, Lliga, Associació d'Aturats de Castelló, Creu Roja, Participació. Volem fer-ho entre totes i tots. Estem seguint la mateixa metodologia de treball de Avalem Joves i en aquesta reunió, en la qual es pot veure com participen tant entitats públiques com privades, s'han intercanviat aportacions, parers i actuacions sobre com afrontar la lluita contra aquest tipus de desocupació. Amb aquesta informació, el Servef es coordinarà amb totes les àrees de la Generalitat susceptibles d'actuar en aquest àmbit per a identificar totes les accions que es podrien engegar en el marc de la mateixa Generalitat, fent arribar les conclusions que el grup de treball ha aconseguit prèviament. D'aquesta manera es durà a terme un exercici d'integració de les accions per a dissenyar el que serà el Pla Avalem Experiència. Una vegada elaborat l'esborrany del pla, començarà un procés d'audiència amb els agents públics i privats que puguen aportar millores a aquest pla. I igual que l'Avalem Joves, en el programa Avalem Experiència, aquesta cambra també podrà aportar les seues idees per tal de millorar la seva execució. Estem treballant per fer el llançament del pla Avalem Experiència en el que ens queda del segon trimestre. I probablement ho farem públic setembre-octubre si ja ho tenim tot concretat. Moltes gràcies.